grande para nosotros, para el equipo que somos y el club que somos. Es algo histórico, algo muy bonito. Y la verdad que veníamos con mucha ilusión y con muchas ganas y al final los chicos se han vaciado en el campo. No tenían por y que tenían que hacer el nostre fútbol, que era contra un equipo de estos. Un fútbol de un club humilde, un fútbol de treball. Missatges i receptes que varen tenir una incidència directa al cor d'un equip guanyador. Fam, velocitat i talent. Una mescla que al minut de joc va permetre Fran Núñez presentar la penya esportiva al playoff. Contra perfecta i gran definició per avançar els eivissencs. El Marbella va començar a advertir que només en grans llinatges i un pressupost milionari no li bastaria per passar ronda. Fins i tot Pepe Bernal va poder marcar el minut 36 en una acció que va tancar el primer temps. Esto es lo bonito del fútbol, que puede dar siempre sorpresas y bueno, nada, muy, muy contento, orgulloso del equipo, del grupo y bueno, a seguir. Els primers 10 minuts de la segona part varen ser un monòleg del Marbella, que va cercar l'empat amb voracitat. L'equip malagueny va gaudir de 3 bones oportunitats, però no va trobar el gol. I la penya va tornar a colpejar poc després. Al minut 55, Igor Rocha va caçar una pilota a l'interior de l'àrea i va ficar el conjunt de Santa Eulàlia a una altra dimensió. Teníamos claro que íbamos a competir. Daba igual el rival, daba igual el sitio. Lo que teníamos claro es que veníamos a competir con la mayor humildad posible, conscientes de que es una oportunidad muy bonita para todos e intentar aprovecharla. Amb tota l'artilleria, el camp al Marbella va tractar de ficar-se dins el partit, però es va trobar amb un gran Torres. De fet, la penya va poder fer el tercer en un tram final d'un duel totalment trencat. L'idili de l'equip de Cassany amb aquesta temporada màgica encara no ha acabat.